Balaguer celebra durant tot aquest cap de setmana una nova edició de l'Arpia, la festa medieval de la ciutat amb el centre neuràlgic situat a la plaça del Mercadal, on hi ha l'espai de les tavernes. La jornada d'aquest dissabte ha començat amb l'obertura de la mostra d'antics oficis que enguany s'ha traslladat al carrer d'Avall. Una mostra que compta amb una vintena de parades que han realitzat també tallers interactius per a nens i nenes on se'ls ensenya com es treballava abans. Es pot visitar fins aquest diumenge. També aquest dissabte s'ha obert el campament medieval, al Parc de la Transegre. Al campament medieval hi ha demostracions de com vestir a la dama i al cavaller. Es fan combats individuals i també s'explica, entre d'altres, la cuina medieval. A l'espai infantil de la plaça del Pou s'hi fan diversos tallers durant tot el cap de setmana i també hi ha jocs de fusta. Tant dissabte com diumenge es pot visitar la recreació històrica que fa l'Associació Dona Rural al safareig de la Reguereta. A l'espai de les tavernes, a la plaça del Mercadal, es pot gaudir de diferents actuacions musicals, a més de parades gastronòmiques i productes artesanals. I també al carrer Major hi ha una exposició divulgativa sobre la música de l'època. La jornada d'aquest dissabte ha tingut també com a protagonista el seguici dels Contes d'Urgell i l'Arpia, amb el grup de percussió patacada de l'Escola Municipal de Música. La comitiva de torxes ha sortit des del Castell Formós, d'allà s'ha traslladat fins a la plaça de Sant Salvador i seguidament fins a la plaça dels Contes d'Urgell, davant del museu, on hi ha hagut una ballada dels gegants Yusuf al-Muzaffar i Arsenda de Mormur. Ha tancat la jornada el Ball de Foc de l'Arpia, amb els Diables Bèsties Ferèstegues de Balaguer a la mateixa plaça Contes d'Urgell. El paent cap, Jordi Ignasi Vidal, ha definit el seguici com una de les parts més emblemàtiques de la festa. La part més emblemàtica, aquesta baixada de l'Arpia, acompanyada pel Yusuf i l'Arsenda, que ho han fet aquí a la plaça dels Comtes d'Urgell, que és la plaça del museu, i per tant crec que ha estat prou interessant amb l'acompanyament que hem tingut d'una batucada, amb els Diables també acompanyant amb aquest acte final de foc, que semblava que l'Arpia entrava o sortia de l'infern, per tant crec que ha anat tot molt bé. És cert que durant la tarda ha sigut fluix perquè ha plogut durant 2 hores i mitja bastant intensament, que també ja convenia, i ara suposo que la gent anirem tots a sopar, a acabar de fer tota l'activitat d'avui i demà tornar a gaudir durant tot el dia, que segurament el temps també ens acompanyarà. A la plaça del Mercadal hi ha hagut l'actuació del grup Nancy Whiskey. La celebració de l'Arpia, recordem, va començar el divendres amb les visites dels alumnes de Balaguer al safareig de la Reguereta, a l'Arxiu Comarcal i també a l'Espai de les Tavernes, on van assistir a un taller sobre l'antic ofici de ceramista. També divendres es va celebrar la 5a edició de la jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós, sota el títol de Temps de Predicadors, 700 anys de la construcció del convent de Sant Domènec, 1323-2023. Les activitats, diverses en els diferents espais, continuaran aquest diumenge. També encara diumenge es podrà gaudir de l'activitat Mossades Medievals organitzada per diversos bars i restaurants de la ciutat i en què la ciutadania pot recórrer diversos establiments i assaborir-hi una proposta especial creada per a l'ocasió. Així mateix es pot participar també del joc de l'Arpieta, en què l'objectiu és, a través de diferents pistes, descobrir els comerços que hi havia a la Balaguer medieval. Per començar el joc cal anar al Museu de la Noguera i escoltar el missatge de l'Arpieta. Els nens i nenes han d'anar acompanyats d'un adult i d'un mòbil.